Tots nosaltres sempre tenim uns quants arguments per convèncer la gent sobre la independència, arguments de tota mena, i també ens aniria bé aquest argument, aquest argument de la matemàtica de la història, que si més no ens reconfortaria, perquè tindríem molt clar que som imparables, que no cal que ens aixequem molt d'hora, que som imparables igual, perquè ja la història està una mica escrita, no? Em vaig començar a excitar, entre cometes, amb la matemàtica de la història. Hi ha una llei històrica que permet explicar el món. Les prediccions que Deulofeu va anar fent als anys 30, totes, i quan dic totes, són totes, s'han anat acomplint. Jo penso que l'últim gran èxit és l'arribada de Trump a la presidència americana. És un èxit absolut. Èxit des del punt de vista de Deulofeu. Gran part de la cultura dita espanyola és una cultura catalana. I tots són catalans, des de Santa Teresa de Jesús fins a Colom. Potser no tots són catalans, però sí que tots són fills de la cultura catalana. De la mateixa manera que els grans arquitectes del món hel·lenístic, si no eren grecs, sí que eren hereus de la cultura grega. La cultura occidental no és ni francesa, originària, ni italiana, sinó que no passa res. O sigui, som els catalans, com diu ell, Catalunya és la mare de la cultura europea. Catalunya donarà al món el romànic, donarà al món els grans filòsofs. Els grans filòsofs europeus no són ni Descartes, ni Kant, ni Hegel. Els grans i primers filòsofs europeus són catalans. La primera música també és catalana, la primera pintura també és catalana. Tot el procés creador europeu neix a casa nostra. Catalunya s'inventa el romànic, s'inventa la primera filosofia i s'inventa els grans pensadors medievals. Que s'estudiï Plató, Aristòtil, és una autèntica bestialitat, és un autèntic error. És com si ens poséssim a estudiar la filosofia dels egipcis. Quan nosaltres, els europeus, quan nosaltres els catalans, a partir del 800, vam començar a explicar una nova manera d'entendre el món. Ja tinc un origen per la cultura occidental, que és Catalunya. Quin serà el futur dels catalans? En els pròxims anys, Deulofeu deia el 2029, l'imperi espanyol es desintegrarà. França inicia també un procés totalment i absolutament decadent. I, evidentment, quins seran els primers territoris de França que diran volem la llibertat, volem ser lliures, volem tornar a ser, evidentment, els territoris del sud de França, aquella Catalunya que va ser escapçada amb el Tractat dels Pirineus. El que és important en aquest moment és la lluita per aconseguir la independència, perquè és el que considerem que toca, i jo us puc afirmar que és el que toca, la independència està a tocar. Per tant, no ens hem de preocupar. La llei de la història no falla mai. Alemanya dominarà Europa, s'ensorrarà l'imperi espanyol, els pobles vernacles espanyols, peninsulars, els pobles vernacles de la Gàl·lia, els pobles vernacles de les Illes Britàniques, tots aniran recuperant la seva llibertat, apareixerà l'imperi alemany. Alemanya, els seus dirigents, la Merkel del moment, d'aquí 70 anys, 50, això no ho podem assegurar encara, voldrà saber qui són, d'on venen. De la mateixa manera que Alexandre, que Juli, que Carlemany van girar l'esguard enrere i van mirar cap a Grècia, els emperadors alemanys, quan girin l'esguard enrere, ja no voldran anar a Grècia, seria absurd. Entendran que Europa, aquesta Europa clivellada i maltractada actual, va néixer l'any 800 quan des de casa nostra la vam il·luminar amb un estol increïble de petites esglésies, de grans pensadors. És que fins i tot el primer Premi Nobel de la Pau era l'abat Oliba. Quan els alemanys girin l'esguard enrere, s'adonaran compte que Europa és catalana, que el pensament que ha llegat a Europa ha sigut el català. I d'aquesta manera, durant els pròxims 1.700 anys, que no són pocs, tot el món occidental pensarà i viurà d'acord amb la manera catalana. Catalunya agafarà un protagonisme espectacular. Per tant, jo què li diria al president Puigdemont i a l'Assemblea i a tots aquells que batalleu pel país? Oblidem-nos de la raó econòmica, que això és una cosa molt primària. Què més ens dona si tindrem pensions o no les tindrem? Tal i fot. L'argument important que ha d'obrir els ulls al món és que Catalunya és la mare de la cultura europea i que el paper que tindrà Catalunya els pròxims 1.700 anys serà el mateix que han tingut els grecs en els últims 2.000. I visca Catalunya i qui vulgui. ¿Qué coño es esto de la UDEF?